Hola, soc la Lídia. Avui la nostra sessió serà una meditació. Intentarem centrar-nos en la nostra respiració i buscar portar tota la nostra atenció en el moment present. Vés a buscar un bloc, un coixí, alguna cosa que et puguis sentar còmodament al terra i comencem. Començarem assentats, amb el bloc, amb el coixí, en postura fàcil, cames doblegades, si és possible. Posem les mans a sobre de les cuixes, fem una rodoneta amb les espatlles, les deixem ben separades de les orelles i tanquem els ulls. Fem una inspiració profunda. Comencem a centrar-nos en el nostre cos. Anem deixant allò que tenim al cap, aquells problemes, coses que hem de fer. Les anem deixant en un cantó. Les posem fora a la porta. Poder quan acabem la meditació ja no hi seran. Comença't a centrar, a estirar l'esquena, a portar la coroneta cap al cel. Centra't a deixar les espatlles relaxades, separades de les orelles. A deixar les mans fluixes. Centra't a afluixar les teves cames, els teus peus. Nota com t'afluixes dins la postura i et vas assentant cada vegada més sobre els isquions. Afluixa els ulls. I vés a portar la teva mirada entremig de les celles, en aquest punt, al tercer ull. Centri aquí la mirada durant tota la meditació. Observa la respiració. Observa si està tranquil·la o agitada. Simplement pel fet d'observar-la, ja la vas relaxant, la vas tranquil·litzant. El pròxim cop que agafem aire, intentarem omplir l'abdomen, omplir tots els pulmons. Les costelles s'expandeixen, l'abdomen s'infla. Un cop arribis al teu tope d'agafar aire, retindrem l'aire, comptarem fins a 3, retenint. Després deixarem anar, suau, intentant deixar-nos sense cap gota d'aire. Notant com les costelles tornen al seu lloc, l'abdomen va cap endintre. I aquí retindrem comptant fins a 3, sense aire. Agafarem aire, omplint pulmons al màxim, al nostre tope. Retindrem i comptarem 3, 2, 1. I deixarem anar. Fins que ja tenim un tope, ja no tenim res més d'aire. I aquí retindrem i comptarem 3, 2, 1. I tornarem a agafar aire. Omplim pulmons, retenim a 3, 2, 1 i deixarem anar. Desinflant-nos, retindrem al final per 3, 2, 1. Agafem aire, retenim 3, 2, 1. Deixem anar. Retenim 3, 2, 1. I vas buscant la teva respiració, agafant aire retenint per 3, deixant anar i retenint per 3. Anem a buscar aquest petit moment en què ens aturem entre respiració i respiració.
i ens escoltem. Vas mantenint la teva mirada en aquest tercer ull entremig de les celles, en aquest punt. I vas continuant amb aquest vaivé de respiració. Notant el teu cos, observant les sensacions. Observant les diferències entre retenir amb aire, retenir sense. Observant si els punts tensos s'afluixen. I estant conscient en tot moment del teu cos. Portant la teva ment al moment present. Portant-la a estar atenta en aquesta respiració. Observa el teu abdomen com s'infla, com es desinfla. Fas un últim cercle, agafant aire, retenint a 3 i deixant anar i retenint a 3. I tornes a la teva respiració natural. Continuant observant aquest tercer ull entremig de les celles. Respira tal com ho sentis. I observa si la respiració ha canviat des del principi o si està igual. Observa si les sensacions del teu cos han canviat des del principi o si estan igual. Observa la teva ment, si ha canviat des del principi o si es troba igual. Farem una inspiració ben profunda. Agafem aire pel nas. Quan l'abdomen estigui ple, les costelles estiguin plenes, obrirem la boca i traurem l'aire per la boca. I a poc obrirem els ulls. Espero que us hagi anat bé, que hàgiu trobat aquell petit moment de pau entremig del caos. Ens veiem a la pròxima.